El que avui us presentaré és la intervenció que farem al cementiri de Porreres, que forma part del pla d'actuació de fosses del segon pla d'actuació de fosses del govern 2019-2020. Ja portem 5 intervencions, aquesta és la sisena. Hem actuat a Sencelles, a Ses Figueretes, a Manacor, a Bunyola, a Artà, i ara ens tocaria començar doncs a Porreres. Dintre aquest pla de fosses, la manera que tenim de treballar és amb equips pluridisciplinars, en el qual treballem colze a colze amb la Direcció General de Memòria Democràtica, i a partir d'aquí doncs intentem fer tant la documentació com l'exhumació com el treball d'identificació d'aquestes restes de possibles víctimes, que en el fons és important quan fem aquest tipus d'exhumacions. No? Actualment això ho portem des de 2000, aquest pla de segon pla de fosses es porta des d'Àtics, i en principi la coordinació és a càrrec de meva mateix, d'en Cesc Busquets. Tot el treball de camp i d'arqueologia ho coordina en Jordi Ramos. Comptem amb la presència d'un dels arqueòlegs més veterans en aquest moment per poder treballar a la terra, que és en Jaume Díaz, val? I quant a l'antropologia física i forense, comptem amb la Núria Armentano, però sobretot amb la gran participació de la Laura Canales i la Júlia Benet, que porten el seu supergra de sorra en aquest equip pluridisciplinar, perquè sense el treball conjunt entre arqueòlegs i antropòlegs físics o forenses, doncs no podríem arribar a aconseguir sobretot una tercera part, que és tot el que és la identificació d'ADN, en el qual comptem amb l'equip de laboratori d'ADN antic i d'antropologia de la UBAC. Paral·lelament, també quan els necessitem, comptem amb un equip de forenses, val? Encapçalats per Ignasi Galtés i en Nicolás Márquez Gran, i sobretot també tota la feina important d'aquestes obertures de fosses, que ho coordinem des de la vessant històrica dels petits historiadors locals, però que nosaltres ho coordinem des de la doctora Caral Soler. Si passes al següent, ja centrant-nos en el cementiri de Porreres, l'actuació que portarem a terme és la segona actuació que es fa en aquest cementeri. Val? La primera es va fer, ara ho veurem, el 2016, i a partir, sobretot, de les grans investigacions que havia fet en Bartomeu Garí, i una mica ara en Jordi us explicarà de què va tot això, una mica quines conclusions va arribar el doctor Bartomeu Garí, no? I a partir d'aquí... Sí, sí. Doncs a partir de les publicacions diverses d'història local i grans llibres com el Poble a Poble, que es va publicar des de Documenta Balears, del doctor Tomeu Garí. També després, recentment, el 2019, va publicar la seva tesi íntegra en aquesta publicació de Repressió feixista a Mallorca durant la Guerra Civil, que és una de les obres capital per entendre com funcionava aquest mecanisme repressor del règim franquista. I és a partir d'aquesta documentació bibliogràfica i també arxivística que hem pogut recuperar que hem indagat on podrien ser aquestes restes. El que sí que tenim molt clar és totes les víctimes que venen a Porreres són dintre de 5 episodis, no?, de repressió, de 5 moments repressors que exerceix el règim franquista aquí a Mallorca, i venen de 3 presons, de Can Mir principalment, de Can Preses i de Castelldebelbé. Són aquests 5 episodis que sobretot és aquí a Porreres les víctimes estan quantificades a nivell cronològic des del 4 de gener fins al 14 de març de 1937. Durant aquests 5 episodis són les tretes, el que popularment es diu les saques, que és on des d'aquestes presons van a parar justament a la Santa Creu, on eren afusellats
i posteriorment eren entrats a dintre del cementiri, principalment en un parterre, com el 2016 van poder comprovar que estaven a les fosses col·lectives. I el que nosaltres, si passes, sisplau, justament, és les fosses que es va excavar des de l'Anzadi, justament estava molt controlat el parterre i són 9 fosses que es van descobrir, són 55 individus documentats, 49 ho he sumat, posteriorment s'aniran, són aquestes tretes, no? Nosaltres, dintre de tot l'estudi que podem fer, és a dir, el moment més repressor, lògicament, és inicis del gener, el 37, i fins a l'abril. Però els episodis més contundents, no? És el que deia, no? Des de gener fins al març són aquestes víctimes, des del 37 trobem gairebé fins al 38 un 120 víctimes, gairebé, i nosaltres teníem la hipòtesi, i corroborat des de l'Associació Memòria de Mallorca, que podien estar altres víctimes en els episodis de l'agost del 36 fins al desembre del 36, no? És a dir, aquestes víctimes on estarien possiblement enterrades. Si passes, la quantificació total són les 137 víctimes, no?, dintre d'aquest període, i el que sí que tenim clar és totes les víctimes que es van sumar al 2007, al 2018, 2016, per part de l'Anzadi, formarien part de l'any 1967. Nosaltres tenim la hipòtesi que hi ha una quinzena, entre una vintena de víctimes que podien estar ubicades en una altra part terra, que és el que nosaltres intervenim. Totes les víctimes, lògicament, passen de... Sí, perfecte. Si ens quedem aquí, que és important perquè és un plan, és un vol aeri de l'any 1956, val? En el qual bueno, hem marcat, no?, que quan arribaven els camions d'aquestes tretes de les tres presons, que ens ha explicat en Jordi, arribaven aquí al creuament del camí vell de Porreres de Montuïri amb la carretera de Palma, i què hi havia aquí? Hi havia l'oratori del Santa Creu. I a la paret de darrere es feien les execucions, una vegada executats, s'entraven a dintre al cementeri. No? Si passes, tot això, aquestes hipòtesis van quedar del tot corroborades a partir de l'exhumació que es va fer el 2016, no?, que van portar a terme l'Associació de Memòria de Mallorca i ho van executar a Aranzadi. Passa el següent, en el qual ells van trobar un nombre total de 55 individus, dels quals es van poder exhumar 49. I d'aquests 49 exhumats, perquè n'hi havia 6 que estan aquí sota els nínxols, vale? I que en una propera actuació s'intentarà continuar investigant, però d'aquests 49 que sí que es va poder exhumar, que es va poder recuperar les seves restes, se'n va poder identificar a través de la genètica 14. Però també dintre d'aquest pla de fosses d'aquest any, dels altres 35 que ens queden per identificar, es farà hi haurà una part que és un estudi molt més acurat a nivell antropològic i a nivell de descripció, o sigui, aviam si podem arribar a aconseguir que amb aquest estudi molt més de detall de cada una de les restes que es van trobar, doncs puguem arribar a creuar dades que sabem que gràcies a l'entitat memorialística de Memòria de Mallorca i juntament amb el doctor Tomeu Garí, doncs ara ja tenen noms i llinatges. No? Llavors, per tant, hi tenim una breu descripció d'aquestes 137 víctimes. Si podem casar i podem acabar afinant una mica més això, doncs també haurem avançat cap a la identificació. No? Si passes al següent, això és el parterre en el qual es va actuar, val? L'any 2016, i nosaltres ara actuarem a la zona jardinada del sud-est. No? I una mica tal com us deia en Jordi, una de les hipòtesis és que hi hagi aquests primers enterraments de l'any 36, perquè tot semblaria ser que a partir de la identificació d'aquestes 14 víctimes segures que tenim ja identificades a partir de l'excavació del 2016, que pertanyien totes al 1937, per tant encara no hem descobert on són aquestes primeres víctimes.
I el que intentarem, si passes al següent, dites, dites que sortirà, s'està actuant en aquest parterre i és on podrem esbrinar, perquè a l'altre parterre on es va actuar era aquest d'aquí, doncs per veure si aquí podem continuar una mica localitzant aquestes possibles restes. No? Si passes al següent, aquest, si vols explicar tu, sí. Plantejament a base de sondatges per no haver de... Sí, sobretot per no fer malbé aquest parterre, aquesta zona enjardinada, el que hem proposat són 5 sondatges a l'entorn per cobrir tot l'espai que quedaria lliure de que no tingués vegetació. A la qual cosa la proposta és fer les 4 cantonades d'aquest parterre i una gran, sobretot per descobrir si hi ha algunes fosses col·lectives o algunes races que indicarien les víctimes. L'altra zona no s'ha proposat de moment perquè hi ha palmera i una vegetació que impedeix. Però és la proposta sobretot per cobrir aquest espai lliure de vegetació, que són aquest tipus de sondatges que estan en torn de 4-5 metres quadrats. El següent, això seria sobre la mateixa... Abans era una imatge ràpida sobre el vol aquest del 56, que com més amplies més pixelat surt. És una greu problemàtica, però era una mica perquè veiéssim. Si passem al següent, això és una imatge que crec que sí que pot interessar tot el públic, perquè és la primera vegada que veiem situats realment totes les 9 fosses que es van intervenir l'any 2016 sobre un plànol, que és el plànol del cementiri de la Reforma de l'any 1957 i que de fet és pràcticament la Reforma, deixant a part el sector més cap al nord-oest, que es va anar ampliant successivament. Però una mica a partir d'aquí és la imatge que tenim tots del cementiri de Porreres. No? I aquí per primera vegada podeu veure doncs, tal com estaven col·locades realment les 9 fosses que es van excavar el 2016 i com nosaltres el que intentarem és veure si segueix aquest mateix patró, no? De distribució espaial, no? en l'altre parterre. Si passes al següent, aquest seria la mateixa imatge sobre un ortofotomapa, és a dir, sobre una fotografia actual, diguem-ne, del cementeri, i una mica el que us explicava en Jordi, cobrim les 4 cantonades per veure si una mica segueix aquesta mateixa dinàmica. Aquest plantejament de sondatges, no, aquí veieu les zones enjardinades, el que volíem era que si dona positiu, poder crear una nova fase en la qual sí que llavors ja s'obriria tot el parterre, però si això dona negatiu, és a dir, si només trobem restes de l'antic cementiri o reformes que hi ha hagut en el cementiri però no hi ha restes de les fosses de les víctimes assassinades durant la Guerra Civil, doncs no haurem fet una gran catàstrofe sobre l'actual urbanisme del cementiri. No? Una mica la idea era aquesta. I aquí ja per acabar són diverses imatges d'una mica les zones que anirem obrint, no? Vull dir que aquí es farà un sondatge, aquí se'n farà un altre, no? Aquí seria el sondatge 2 per cobrir les 4 cantonades que dèiem, més l'espai aquest llarg just aquí davant. Okay.